Veurem que per moltes coses hi ha una comparativa entre el modernisme vienès i el modernisme propi americà a la ciutat. I tot i que les obres que coneixem més són les que comencen a partir del 1891 amb aquest color, que dèiem el mur, amb el pa d'or, amb el color daurat, el betó, l'arbre de la vida, segurament en les obres que podeu sentir més al